4 protagonistes. 4 històries diferents. 4 punts de vista. I tot a 4 quarts. Què tal? Comencem i ho fem amb la màxima actualitat que tenim del dia d'avui. Protagonistes com Xavi Ochando, que aquesta vesprada, aquesta nit, jo crec que és un dels que ens agradaria escoltar a tots, més que res perquè l'actualitat mana, Xavi, i més que res perquè acaba de passar que hi ha hagut una gran remodelació en el nostre Ajuntament. Conta'ns tu una miqueta. Bé, primer de tot, gràcies per convidar-me al teu programa. Gemma, que per a mi és un plaer estar ací i sobretot compartir temps amb els veïns i veïnes de Vila-real, que també és un poc el que ens porta també a aquest moment i a aquesta situació, que al final jo crec que també és important la vocació que ho té per atendre les persones, per estar al costat dels veïns i veïnes, i en aquest cas també sacrificar un poc de temps personal, que moltes vegades la gent diu enhorabona, felicitats, però moltes vegades també és dir sí, és una felicitat, és un plaer agafar aquesta responsabilitat, però també és això, una responsabilitat, és dedicar-li temps, és treballar, i per tant, en aquesta situació en la que estem, crec que feia falta prendre un pas, prendre una decisió i en aquest cas agafar la primera tinença d'alcaldia de l'Ajuntament de Vila-real, que és el que d'alguna manera m'ha tocat a mi en aquest moment assumir com a responsabilitat. Què passarà amb tota aquella gent que t'has criat en joventut? Perquè jo crec que serà una de les àrees que més li costarà a Xavi Ochando deixar a un costat. No perquè passa un company, però un poc sí, perquè te l'has criat tu, la regidoria, un poc. Sí, crec que la reflexió que has fet és molt acertada. Primer de tot, nosaltres vam tindre una reunió en el Partit Socialista i vam decidir respectar aquest pacte de govern que s'havia signat per part de Pasqual Batalla i de José Benlloch. Vam decidir seguir aquest full de ruta, però clar, també assumint una responsabilitat molt gran com és la primera tinença d'alcaldia i també entrant persones noves en el grup de treball, en el grup municipal, en l'equip de govern. Crec que havíem de tindre també una organització lògica i racional de les càrregues de treball, sobretot per a poder dedicar el temps que cal a cada feina i al final no per voler abarcar molt o per tindre molts càrrecs, sinó per la feina que se faci fer-la ben feta. Però per a mi ha sigut molt dur. Ha sigut molt dur perquè... Perquè la portaves a gust, l'àrea. No és que la portara a gust, és que realment... Era una àrea que la portaves a gust, t'agradava, Xavi, tot el món ho sabem, jo crec. És que realment també, saps què passa, Gemma, que entrar a l'Ajuntament i trobar-te en una àrea que no existia, que era pràcticament un departament de cultura, no havia tingut mai un regidor que dedicara el temps exclusivament a aquesta regidoria. De fet, no teníem ni tècnics adscrits a la regidoria, teníem, com comentàvem abans, un continent però no tenia contingut, teníem un espai jove que se caia a trossos però no tenia activitats, i l'hem començat des de zero. No només ha sigut una cosa meva, sinó també dels tècnics que venien de diferents departaments a la regidoria, i sobretot, que és el que per a mi és més important i també el que possiblement a nivell sentimental me dol més, és que també s'ha creat gràcies, i això vull dir-ho així públicament, gràcies a totes les associacions i a tots els joves, a les entitats juvenils de Vila-real, que crec que ha sigut l'element diferenciador i pioner d'esta regidoria, que ens ha fet ser referents a nivell de País Valencià, perquè l'han creada ells, l'han creada els joves, i realment no és meua, no és dels tècnics, és de totes i de tots, és d'ells, sobretot dels joves, i és el que a mi més me dol, que tot el que hem creat, tot el que hem construït entre totes i tots, d'alguna manera tindré que deixar-ho, de moment, no a un costat, però sí un poquet més en un segon pla. No obstant això, a banda que seguirem en contacte, per supost, amb totes les associacions i tots els joves de Vila-real, dir també que per un altre costat estic tranquil, perquè agafar la regidoria Gemma Gil, que és una persona en la qual confie, està molt ben preparada, ja ho ha demostrat en la regidoria de Participació Ciutadana, i sé que ho farà molt bé, però bueno, aquesta espineta en el cor sempre la tindrem. Quines coses has de tancar en joventut? És a dir, abans de començar l'any, perquè vosaltres jo crec que l'any el comenceu ara en setembre, no? Quines coses has de tancar de joventut per a poder-li deixar a Gemma el terreny tot
ben igualadet. En aquest cas estarem en contacte Gemma i jo per a poder fer en aquest cas els projectes que estaven ja en marxa i encetar-ne de nous i intentar també ajudar-la en tot el possible. Sé que ho farà molt bé, no obstant això, però és veritat que tenim projectes que ja estaven o en marxa o a punt de culminar. Un d'ells, i de fet crec que és el més important, és l'autobús a la Universitat Jaume I. És un bus que ha sigut molt reclamat. És que ja feia molta falta, vull dir, aquesta és una reclamació mil·lenària ja, no? Des que està la UGI, que està tot el món dient, però per què no tenim autobús, no? Mil·lenària no ho sé, però jo sí que puc dir que en aquest cas vam ser el blog i Compromís posteriorment vau estar ahí demanant-lo. Els primers en reivindicar-la i personalment la primera moció que vaig fer, no era ni regidor, per a presentar-la a un ajuntament, que la vaig presentar com a blog jove i la van defendre Pasqual i Mari Gràcia, va ser justament l'autobús a la universitat. Volem un bus a la universitat. Sí, va ser la primera campanya que vaig organitzar i dir que també ha sigut molt complicat perquè hem estat molt a soles. I això també vull que la gent ho entenga. Nosaltres teníem un objectiu, hem sigut de fet els únics que públicament i en el nostre programa electoral ho hem ficat, perquè ara la gent, sobretot dels altres partits, tots parlen, tots critiquen, però ningú ha sigut valent de demanar això perquè sabien que era difícil. És més fàcil destruir que construir, ficar pals en les rodes que ajudar que un projecte camine. De fet, en l'Ajuntament ens havien votat fins a 4 vegades en contra el Partit Popular i Ciutadans. En la Diputació, tenim inclús un diputat d'Infraestructures, no ens van ajudar. Crec que ha sigut una lluita en solitari, però finalment hem pogut portar-lo endavant. Hem aconseguit el permís de la Generalitat, de la no duplicitat del servei públic, perquè, clar, evidentment nosaltres, l'Ajuntament de Vila-real, no tenim competències a nivell supramunicipal, però hem aconseguit que la Generalitat ens doni el permís. I bé, volíem fer una línia regular, vam estar parlant en la direcció territorial, en diferents estaments, en la mateixa Diputació, perquè sí que tenen competències supramunicipals i han ajudat a altres localitats. Per a posar un autobús, vull dir. Sí, és que tot això, la quantitat de portes que s'ha de tocar, no? La burocràcia és moltes vegades la burocràcia. La gent que està a casa dirà, si és un autobús, no? És un autobús que vaig a la UGI, no té més. Però, per desgràcia, la burocràcia que a vegades diem costa molt de posar-la en marxa i de fet per això administracions com la Diputació, que sí que tenen competències i de fet han ajudat altres localitats, altres comarques a ficar autobusos, no ens volien ajudar perquè diuen que si ens ajudaven a nosaltres tenien que ajudar a tot el món. I dius, bueno, i quin mal n'hi ha que ajudes a tot el món? Però bueno, la qüestió és que al final hem tingut que fer un servei especial, no és exactament el que nosaltres haguem volgut fer des d'un principi, teníem la idea de fer una línia regular, però al no poder fer el servei conforme volíem, crec que el més important era donar una atenció als joves de Vila-real, donar un servei, crec que ja era hora, i després del permís de la Conselleria per a poder crear aquest servei especial, del permís de no duplicitat, en aquest cas en les línies regulars, s'ha pogut ficar en marxa i a més de manera gratuïta, com una prova pilot. Primer provarem a veure com funciona. Per a quan començaria? Comencem ja mateix, l'11 de setembre. Dia 11 ja, és a dir, reincorporar tot i entra el... Ja directament comença l'autobús, farem també unes enquestes per als horaris per si consideren els joves que es tenen que adaptar, perquè és complicat, la universitat, tots i tots ho sabem. I parar? I la parada? Ara de memòria m'ho fiques un poc complicat. No, ja ens enterarem, Però sí que te puc dir que el lloc d'eixida, ja que en Vila-real, i crec que és molt important dir-ho, som una ciutat universitària perquè tenim la seu de la plana de la Universitat Jaume I i també, ja que tenim la Universitat en Castelló al costat i tenim la Universitat en Vila-real així, la seu de la plana, farem aquest enllaç de seu a seu i eixirà de la Biblioteca Universitària del Coneixement, de la BUC, en l'Avinguda Pius XII, i s'irà d'allí mateixa i farà tot el recorregut pel poble fins a la Universitat Jaume I. Molt bé. El Dia de la Joventut. També vull que fem un incís a aquest Dia de la Joventut, que el tenim recent. Sí, va ser fa poquet, és un dia que se celebra per part de Nacions Unides des de l'any 1999 i en Vila-real vam començar a celebrar-lo també nosaltres perquè pensàvem que era una oportunitat per a compartir un dia de festa, no només en els joves no tan joves, perquè a vegades la joventut més que un estat físic és un estat mental. Això no va dir jo, hi hauria molt que discutir, sobretot n'hi ha molta gent que ens segueix que dirà, escolta, sempre parleu de la joventut i jo em senc, no? Hi ha una frase que m'agrada molt que diu que hi ha que viure jove fins a morir de vell. M'agrada, ens l'apuntem. Però bé, la qüestió és que... Es celebra el dia, vamos. Se celebra i sobretot és un poc una excusa per a retrobar-nos també algunes de les associacions que fan activitats durant tot l'any en la regidoria de joventut. De fet, en aquesta programació col·laboraven 16 associacions juvenils de Vila-real
i era un moment per a trobar-nos en la ràdio de l'Espai Jove, que també emitim a través d'internet, en la gent que fan activitats adaptades per a xiquets i xiquetes en capacitats diferents, la gent que fan també la programació, la gent que fa formació per a l'ocupació, i era un poquet una manera d'englobar aquest dia de festa, que la gent conega el que també fem en un paratge tan bonic com és el del Termet i que també entre ells els joves també se coneguen. I una coseta que sí que m'agradaria abans de tancar l'espai, parles de les subvencions, perquè la veritat que en quant a adquirir-les i tot, també, jo no sé si són pioners o no, sempre que sempre ho diem, Vila-real és pionera, però per a moltes coses sí. Sí, sobretot, més que pioners inclús diria jo referents, perquè tenim les subvencions en la regidoria de joventut més altes de les comarques de Castelló, inclús més altes que la mateixa Diputació de Castelló. Donem 28.000 euros en subvencions i és molt important que també les associacions i els joves de Vila-real que sàpiguen, que siguin conscients que estan aquestes subvencions, perquè d'ací poquet toquen ja el seu termini final i tenen encara temps per presentar-se, per a poder presentar el seu projecte fins a després de festes, que no s'encanten, que n'hi ha 28.000 euros en ajudes per a associacions i sobretot, el més important, no només per a associacions juvenils, sinó per a qualsevol entitat, associació o grup que faci activitats dedicades als joves. Per tant, també és pionera en què no només per la quantitat que té és referent, sinó també en què destina ajudes per a qualsevol persona o associació o entitat que faci activitats dedicades a la joventut. A mi sí que m'agradaria que, per anar tancant, sí que m'agradaria que ens parlés una miqueta, és a dir, i ara ja anem a deixar un poc el tema, anem a deixar un poc el tema més d'informació, més d'actualitat, però sí que m'agradaria que ens explicares com has viscut internament, o com has viscut tu en la teva família, en els teus dos mòbils, en la teva dona esperant-te a casa. Sí que com has viscut tots aquests canvis, perquè ha estat un any realment de canvi per a Xavi Ochando. A més, és una persona molt jove, és a dir, com s'afronta tot això? Bé, la veritat, ho comentàvem abans, moltes vegades quan la gent te felicita dius, sí, és un moment d'alegria, és un moment que dius, han pensat en mi perquè agafo una responsabilitat, per tant me sent honrat de que pensen en tu, però també és un moment complicat perquè estàs agafant també més responsabilitats, més nivell d'exigència. També jo m'exigís més a mi mateixa, soc una persona que m'exigís moltíssim i intento dedicar-li el màxim temps possible, fer-ho el millor possible, tindre constància i dedicació, que penso que és el més important en aquest treball, intentar escoltar els veïns i veïnes el màxim possible, però tot això evidentment comporta que també els que t'envolten moltes vegades aquest temps que traus per atendre als veïns i veïnes el lleves d'atendre la teva família, atendre els teus amics... Jo, abans d'entrar, els ho dic a tots els telespectadors, però és que és de veres, abans d'entrar li havia dit, has anat de vacances? És a dir, has pogut descansar, Xavi, perquè ara et ve la grossa, ara ve, quasi com jo deia, les campanades acaben de tocar i entra l'any per a tu. Has pogut descansar, has tingut el teu moment... La veritat és que no, perquè sí que és cert que me'n vaig anar 4 dies amb la meva dona a Euskadi, vam estar Neus i jo pegant un poquet de voltes per allà dalt perquè a més fa més fresqueta i s'està més a gust, fa millor horatge que en estiu així. Ens agrada el canvi, Però l'altre dia jo estava comentant-li a una persona, dic, és que jo no he passat les vacances en la meva dona, les he passat en Enric Nom de Déu. I la gent dirà, què és Enric Nom de Déu? Enric Nom de Déu és el director general del Servef i com estàvem posant en marxa, que de fet a la setmana següent van entrar els joves del programa Valem Joves, d'aquestes ajudes que estem ficant en marxa d'1.200.000 euros en Vila-real, doncs clar, jo tots els dies, jo d'estar parlant amb la meva dona, estava agafada al telèfon, parlant en nom de Déu, dient-li, escolta, és que els terminis, a veure si apleguem, fem això, fem l'altre, i la veritat és que no pots desconnectar ni quan te'n vas a desconnectar a l'altra punta de la península. Haurem de fer un espai en el que vinguin les famílies dels polítics a contar-nos la quantitat d'hores que li tireu, perquè moltes vegades la gent es pensa, és com, saps el tòpic aquell del professor, que és que tenen 3 mesos de vacances, doncs vosaltres igual, és que estos viuen molt bé. Bueno, ahir n'hi hauria que conèixer una miqueta més, no?, a tots els que us dediqueu a la política. Almenys la gent ho hauria de conèixer. El temps i la qualitat del temps que compartim amb la família crec que deixa molt que desitjar, però intentem estar per la família, intentem estar per els amics, però... Ha de ser vocacional, no?, el tema. Sí, jo crec que ha de ser un poc de vocació. És una vocació i sobretot perquè al final a mi el que m'ompli personalment, i ho comentava el dia de la presentació del
nou organigrama de govern, que nosaltres no fem, almenys jo no faig les coses ni per les fotos, ni per les enquestes, ni pels marges de benefici. Ho llançaves en titular, no? Ho llançaves en titular. Vaig a treballar no per la foto, quasi era el titular. Bueno, és que és la veritat, perquè això en el passat ha sigut així, i només n'hi ha que veure, sobretot aquests marges de benefici que se barallaven moltes vegades en grans escàndols que han hagut, com Ciegsa o com Piaf, que està justament en els tribunals. Per nosaltres és que ja no és per aquest tema, ni per buscar el lluïment personal, ni per buscar la foto. Nosaltres ho fem dedicant-li el màxim temps possible a Vila-real, moltes vegades sacrificant el teu temps personal, el temps d'estar en la família per a poder estar en els veïns i veïnes, sobretot en la màxima dedicació. Tenim defectes, moltes vegades ens equivoquem i demano disculpes si alguna vegada m'he equivocat o no ho he fet prou bé, però ho intento fer el màxim possible, el millor possible, i sobretot dedicant el màxim temps possible, el màxim esforç possible i sobretot treballant per la participació ciutadana sempre a peu de carrer, treballant per la nostra cultura, les nostres tradicions, treballant pels nostres joves, que són el patrimoni més important que tenim, treballant per la gent que més malament ho està passant en aquests moments de crisi, que estan en l'atur, però també per les persones que ens ajuden a generar economia local, que ens ajuden a treballar per Vila-real i sobretot fent política mirant als ulls a les persones. Crec que això és el més important, no pensar en una foto, sinó pensar en les persones. Sí que pense que content estàs pel teu company, perquè Santi Cortells, ja quasi des de quants anys fa que us coneixeu? Bueno, jo a Santi el conec des que tenia 6 anys. Des que tenia 6 anys, perquè anaven a classe junts, no? Vull dir, imagina que estàs content, no? Perquè ja que tens equip, havia de pujar alguna nou, les circumstàncies han estat les que han estat, però puja Santi, no? Vull dir, en això estàs content, no? A veure, és que és també un poc el procés que nosaltres també hem tingut. També un poc en la línia que comentaves abans, quin ha sigut també el temps de descans o de... Perquè clar, ve la recta final realment, ve el segon tram de la legislatura, que és quan se suposa que tenim que anar a per totes, i no sé si no hem tingut un minut de descans ara, no sé quan descansarem després. Santi anava de número 7 en la llista. Tinguem en compte, vull dir. Sí. Realment nosaltres, evidentment, pensem ja no només en l'amistat personal que podem tindre, en l'acompanyerisme, sinó sobretot en el preparada que està la gent. Santi és una persona que està molt preparada, té una carrera de traducció i interpretació, va ser professor a la Universitat de Bonn, està sobradament preparat per a ser regidor de Normalització Lingüística i de Tradicions, conforme ho era Pasqual, però és que Santi ha entrat perquè primer se'n va anar Mònica Álvaro a València, de diputada, després Mari Parra se'n va anar de directora general a València, i són coses molt boniques, són coses molt positives i són alegries que han fet que entrarà gent que anava darrere en la llista. Però ara, clar, ens trobem en una situació que no és tan alegre, que en aquest cas és un poquet més difícil d'afrontar, que és el fet que Pasqual ja no estigui entre nosaltres i Santi s'incorpora ara. Per tant, és un poc una sensació agredolça de dir m'alegre tindre un bon company, un bon amic, una persona que està molt preparada, però en aquest cas, clar, és una situació en la qual no hem tingut ni un minut de descans, de respir. Un canvi molt diferent als que havíeu viscut abans. Se'ns està acabant el temps, però sí que m'agradaria que, jo crec que des de TV4, amb tots els companys, dir-li o dir-te a Xavi Ochando que vagi molt bé, que quasi és el primer dia de l'any, que vagi molt bé, molta sort, molt d'encert, i que ho facis amb aquestes ganes, amb les que has entrat i amb les que imagino que continuaràs. Moltíssimes gràcies. Us ho agraïsc a vosaltres i sobretot també agrair a tots els veïns i veïnes de Vila-real que ens donen també aquesta oportunitat d'estar així. La confiança, no?, també. Sobretot això és el més important, perquè el que més ens ompli, el que més m'ompli a mi és poder treballar pel meu poble. I el que s'ha de renovar, no? I això és el més important, seguir renovant aquest compromís per Vila-real i seguir treballant pel nostre poble. Xavi Ochando, un plaer tenir-te així i esperem tenir-te moltíssimes vegades més, perquè jo crec que ens donarà molt que parlar. Avui tocava actualitat. Xavi, gràcies. Moltes gràcies. Què tal? Comencem a 4:15 i ho fem amb protagonistes que ens arriben, en aquest cas, des de Nules, perquè tenim el regidor César Estanyol. César, què tal? Com estem? Hola, bon dia, molt bé.
El que sí que m'agradaria contar-los és que César porta moltíssimes regidories, és regidor de comerç, d'indústria, de mercat, però avui l'hem convidat com a regidor d'Agricultura perquè tenim aquesta 71a edició de la Fira Agrícola de Nules. César, que 71 jo crec que es diu rapidíssim, però això vol dir que n'hi ha un esforç de moltíssims anys darrere, sobretot un esforç per a consolidar, per a fer-la gran. Sí, és una fira que està ja molt consolidada, és una fira que té, com molt bé has dit, és la 71a edició de la fira. Això vol dir que tenim una obligació i una responsabilitat per mantindre-la, però dins d'aquesta responsabilitat el complex és fer que crezca, que cada any tinga les seues novetats com per a que la gent vegi l'al·licient de vindre a la fira, i això és l'obligació nostra, tant de la regidoria meva com de l'Ajuntament de Nules, com de tota la comissió de la fira, anar aconseguint que any a any anar innovant i treure aquestes coses que atraguen al sector, al llaurador, i després que també siga un lloc on puguis anar en la família, passar el cap de setmana, un lloc agradable. Jo penso que en aquesta línia ho estem aconseguint. Sobretot jo crec que la gent tindríeu que anar, tots els nostres oients, apunteu ja que tenim la fira, perquè pense que no saben la magnitud, qui no ha anat mai no sap la magnitud d'aquesta fira. Llegíem dades, per exemple, 350 expositors, 40.000 persones van anar a la darrera edició. Vull dir que és descomunal. Heu anat consolidant, heu anat ampliant. Sí, pràcticament agarra tota la zona del barri de Sant Joachim, que estan també en festes, i diguem que l'hem tingut que estructurar. És una fira que està estructurada per zones. Tenim una zona que és la zona més important, que és la zona d'agricultura, on el llaurador pot veure totes les novetats que se presenten, de les distintes empreses estants que hi ha en la fira, en la zona d'agricultura, i que enguany hem creat l'espai del racó del llaurador per a que el llaurador tingui un punt de trobada on se presenten tant aquestes novetats com els moviments nous associatius que s'estan produint, com també les noves normatives que estan eixint en matèria agrària, inclús per a presentar altres coses d'interès per a la població. I després hi ha altres zones, com pot ser la zona dels xiquets, que té molta acceptació per a les famílies, on estan les atraccions. Després tenim la zona comercial, on el comerç del poble té la seva presència i la gent pot veure tots els estants que es munten. Una zona també per a associacions deportives i associacions de tot tipus que munten a lo llarg de la fira moltíssimes activitats atractives, porten escriptors afamats per a fer firmes de llibres, realitzen actuacions en viu, tant la banda artística nulense com... La veritat és que s'ompli tota la fira d'atraccions en una programació molt complexa, una programació molt extensa, que la veritat és que pots disfrutar tot el fin de setmana de les distintes activitats que se creen allí. A mi m'agradaria que ens aturarem una mica en el que és el racó del llaurador, és a dir, aquest lloc on realment la gent que està defenent, perquè esteu defenent-ho des de Nules, això sí que m'agradaria que entrarem una miqueta, perquè Nules sembla que és la seu ara d'aquesta reivindicació, és a dir, d'aquest plantar bandera, som llauradors i volem anar a algun lloc. Conta'ns això, quina és l'activitat que avui mateixa tenim a Nules, per a la gent que no ho sàpiga. Sí, Nules és un poble tradicionalment agrícola. Nules ha viscut sempre de l'agricultura i Nules dependeix avui en dia de l'agricultura. Dependeix de l'agricultura perquè és un sector que, encara que no tot el món viu de l'agricultura, sí que tot el voltant que engloba aquest sector sí que fa que Nules, quan l'agricultura funciona bé, Nules funciona bé, quan l'agricultura funciona mal, Nules coixeja. I d'aquest sector no tenim que oblidar-nos, al revés, el que tenim és que apoyar-lo i reivindicar-lo sempre que puguem. Un dels actes que tenim importants en Nules, que és el Congrés de Citricultura, és un congrés que és de caràcter bienal, és el Congrés de Citricultura de tota la Plana. En aquest congrés que vam fer en Giner vàrem tractar el tema de la figura de qualitat com un dels temes estrella, perquè pensem que la figura de qualitat és el que va donar-li força al llaurador per a poder vendre millor el seu producte. Vàrem englobar a tot el sector. En el Congrés de Citricultura va participar les organitzacions agràries, van participar les cooperatives de segon grau, van participar la Federació de Cooperatives, van participar distints ajuntaments i es van plantejar la possibilitat de fer una continuïtat d'aquesta inquietud, d'aquest moviment que naixia allí, i hem constituït entre tots el que és la Plataforma per la Dignitat del Llaurador.
se fan nules, però en principi és una plataforma que engloba a tot el sector agrícola i el que volem és cada vegada anar sumant. De fet, recentment s'ha sumat el Sindicat Central de Recs, actualment hem aconseguit que se sumara també l'Associació de Comerços de la província de Castelló, Asociex, que junt a la conselleria, que també ve d'oient a la plataforma, al final el que fem és que la plataforma aglutine totes les inquietuds del sector per a que s'encam la veu de tots i al final puguem tant plantejar i centrar més els problemes que tenim com després buscar les possibles solucions també de forma més efectiva. Una plataforma, César, de la que en aquest cas estàs de portaveu, no? És a dir, has estat una de les persones que han estat ahir fins a que s'ha constituït. Sí, bueno, el Congrés de Citricultura, la responsabilitat d'organitzar-lo era meua i a partir del Congrés de Citricultura vam prendre el guant que es va llançar en aquest congrés de tindre una continuïtat, vam començar a crear-ho, la veritat és que no és senzill, és un sector que normalment no ha estat unit, per exemple la figura del llaurador, curiosament no estava representat ni siquiera en els consells agraris perquè un dels primers passos que vam creure oportú potenciar era el que l'associació de llauradors municipal se posara en funcionament. De fet, així és, s'ha posat en funcionament i diguem que no vol suplir a ninguna organització agrària, al revés, moltíssima gent que està a l'associació de llauradors perteneix o bé a la Unió de Llauradors o bé a FEPAC-Asaja, però no porta que tots tinguin l'obligació d'estar en una organització agrària, n'hi ha que no està en ninguna i a la vegada sentim les veus de tots. És el que anava a dir, és que la riquesa està ahí, no? És a dir, la riquesa no és que anem tots amb la mateixa veu, sinó que es puguen unir o almenys escoltar-se uns a uns altres, perquè moltes vegades falta un poc això, no? Falta el llaç per a tots. Sí, perquè si intentàrem, i crec que deu de ser l'esforç, el pensar què és el que podem unir a tots, en què estem pensant tots de la mateixa manera, jo penso que reduiríem molts esforços de cada un lluitar per al seu costat i al final el que tenim que escoltar també és el llaurador de base, o sigui, la persona que està que es dedica i que està produint un producte magnífic, espectacular i que se paga molt bé, però se paga molt bé en els mercats, però després l'hora de la veritat és que el productor està rebent menys preu del producte que està venent que el que li costa produir-lo. Llavors, al final, se veu abocat, lamentablement, a l'abandono de les finques i això és un poc el que n'hi ha que revertir. N'hi ha que aconseguir que el llaurador, per lo menos, tinga una repercussió digna de la seva producció, que al final el que produïsca que pugui cobrar un poc més del que li costa i així aquests diners el llaurador els vol per a reinvertir-los en la seva producció i viure dignament, que jo penso que és el que aspirem tots. A més, em va agradar molt quan llegia la programació Isabel Gomis, per exemple, ella és llicenciada en Dret, cap de servei de producció ecològica, d'innovació, ella ens arriba de la conselleria, igual que Fidel Espósito, els tindreu allà també, al racó, és a dir, heu aconseguit també portar ponents que puguen donar una miqueta de llum també, o almenys ganes per continuar. Sí, tenim que comptar en tot el sector, la conselleria té mitjos per a poder planificar temes que siguin d'interès. En concret, el mateix divendres pel matí tindrem els perteneixents del Comitè Agrari Ecològic, que és el CAEF, per a plantejar-nos una xerrada molt interessant sobre el tema de la citricultura ecològica. És un futur, la citricultura ecològica se paga millor que la citricultura normal. Ara és un repte perquè no és fàcil. Nosaltres en Nules anem a fer una finca experimental en cultiu ecològic i després tenim una zona que és la zona de marjaleria que possiblement estiga a abogar per les característiques de la zona al cultiu ecològic. És una xerrada que entenem que els que més entenen del tema són els que tenen que plantejar-la dins del racó del llaurador en la fira agrícola. Després, per exemple, Fidel plantejarà el tema dels bancs de terres, que també veiem que és una forma de poder reinventar-nos, perquè hi ha molta gent que per desgràcia ha abandonat aquestes terres, i aquestes terres tenim que recuperar-les i que algú que sí que vulgui treure-li un rendiment de la terra, que la cultive i veure com una oportunitat de negoci, una oportunitat de futur i així aconseguir tindre tot el terme
cultivat i productiu, que és el que realment crea riquesa i és el que penso que tots desitgem. I tornant a la plataforma visita a Brussel·les també, vull dir que heu fet, que l'heu alçat fins a Europa, que també és un dels punts que n'heu d'estar molt satisfets, a Nules. Pues sí, quan se va constituir la plataforma, un dels primers passos que vam fer va ser demanar cita al comissari europeu perquè pensàvem que és en Brussel·les on se prenen les decisions. S'ha treballat molt en Brussel·les i de fet la plataforma ahir mateixa va fer una reflexió de tot el que s'ha obtès des de Brussel·les. Hi ha molt que treballar, tenim molta feina a fer i de fet el que anem a aprofitar és dins de la mateixa fira, enllaçant un poquet en el tema de la fira, el dissabte a les 11 tota la plataforma per la dignitat del llaurador farà una posta en escena oficial de la plataforma, que encara no ho havíem fet, havíem treballat de portes a dins i volem un poquet presentar-lo de cara al llaurador i de cara al sector, que vegin de primera mà què és el que estem fent i en què estem treballant i plantejar un poquet també totes les conclusions de tot el treball que hem tret en Brussel·les, perquè al final el que tenim que fer és sumar també i que la gent que realment està implicat, que és el llaurador de peu, que veja el que estem fent i que ens recolze també per veure quines són les medides que creuen ells que tenim que prendre d'ara en avant. I que la gent ho conega, és a dir, també és un tema que en moltes coses ens hem d'unir diferents pobles, és a dir, no ens podem quedar i ja està, és com vosaltres, no, ho hem fet, però ho hem fet per a tots. Sí, de fet, en la plataforma per la dignitat del llaurador estan representats 14 municipis de la província, per no deixar-me a ningú, des d'Almenara fins a Castelló i des de Vora Mar fins a Onda estan representats tots els municipis. I això és molt important, el que s'involucren els ajuntaments en la realitat dels seus ciutadans i en l'agricultura, que és un sector molt important en la nostra zona, és important. També estan les cooperatives d'exportació, estan les cooperatives de segon grau, estan les organitzacions agràries, està l'associació de llauradors de Nules, de recent creació també. Que tindran també allà, tindran el seu estand també per si algú vol associar-se, no? Eso és, ells tenen el seu estand molt proper d'on està el racó del llaurador i allí expliquen un poc tota la feina que estan desenvolupant, des de l'agrupació de vendes fins a com estan pensant en temes de formació, en temes de col·laborar en el tema del banc de terres, assessorament, moltes vegades, quina gent que li fa falta. I a més faran una xerrada també en la zona del racó del llaurador, que serà el dissabte a les 6 de la vesprada, per a també donar-se a conèixer i que la gent pugui sentir de primera mà tot el que poden oferir des d'una associació lliure, autònoma, independent, com és una associació municipal de llauradors. Reivindicar també, tot això ajuda a reivindicar que quan vas fora, que tot el que ens demanen a nosaltres a l'hora d'exportar, que ho demanen a tots, o que almenys nosaltres no hagin de passar tot el que passem, tots els aranzels i tota aquesta producció, tots els límits que ens posen, que es puga demanar a tots almenys, no? Efectivament, la reciprocitat és una de les coses que demanem en la importació a països tercers i d'això s'ha fet una replega de firmes que és el que hem aprofitat per portar al comissari europeu, però que no anem a quedar-nos ahí perquè anem a demanar que ens reba també el president de la Generalitat per fer-li entrega de les firmes, que al final és el recolzament de la societat civil i del propi sector de les deficiències que estan havent, i després demanarem a la ministra d'Agricultura per a que ens reba també i poder transmitir el malestar de tot el sector, però des de primera mà. I allí a la fira també aprofitarem per a ser un punt de recollida d'aquestes firmes també. Un dels punts que se tractava en la replega de firmes és el de la reciprocitat en el tractament que es demanen a nosaltres en frontera, tant en origen sí com quan arribem al destí. Demaneu inspectors, per exemple, que estiguen o a l'origen, almenys que regule d'alguna manera, que no siguem nosaltres els que ho hagin de portar tot perfecte sols, no? Això és, de fet ara venim d'una reunió també en conselleria en la que ens demanaven que tenim que ser escrupulosos nosaltres en la nostra, jo penso que ho som i tenim que ser-lo, però tenim que exigir també que els altres siguen i que facin per almenys el mateix que es demanen a nosaltres, que estem d'acord en fer-lo i no volem ser proteccionismes en quant al mercat, però que juguem totes les mateixes cartes i jugar en aquesta reciprocitat que ens pot fer competitius perquè ho som, però clar, si ens juguem en cartes diferents perdem aquesta competitivitat. Alguna curiositat que m'agradaria explicar-los als oients. Hi ha concurs de ferraters, per exemple, no?
Sí. Això sí que haurien d'anar a veure, perquè és molt curiós, no? N'hi ha Tens allà amb el llum que allà... N'hi ha algunes activitats que són molt curioses en la fira i que sí que el que no ho conega deu d'anar perquè són coses que atrauen molt, creen molta expectació i realment el dissabte, durant tot el dissabte, per el matí ja faran una prova que es diu el ojo de l'àguila, que ells, és molt curiós, es posen una ferradura d'una pata d'un boi, però en el peu inclús l'ensenyen, diuen, teniu que fer això, l'ensenyen durant un minut i després ells tenen que desenvolupar-la i després per la nit, que és més espectacular, perquè quan no n'hi ha llum pràcticament, veure el roig viu, totes les ferradures i tal, i conforme ho fan allà en directe, veure a 15 persones de tot l'estat espanyol que venen a competir a Nules per traure la millor ferradura, fan dues competicions, una que ja saben ells la prova quina és i l'altra que és sorpresa d'aquest moment, la veritat és que és molt espectacular. Són mestres. Jo portaria, recomano que porten els més menuts de casa, perquè moltes vegades aquestes coses es queden un poc en el limbo, no acaben de saber els joves d'ara com va o com és un ferrater, i jo els portaria a Nules. Després hi ha una altra cosa que abans de tancar, perquè m'estan dient ja que hem de tancar, però què és això dels gossos de rabera? Això també ho han d'anar a veure. Sí, els gossos de rabera és una modalitat que en el món del pastoreo està molt estesa i és els gossos que tenen la facilitat, permís del pastor, d'anar i replegar els borreguets. Fem dues proves, una en borreguets i una en ànecs, en patos, per a que els repleguen i es porten a un corralet. És molt espectacular i per xiquets això no s'ho poden perdre. Ho han de veure. El diumenge pel matí, allí a la fira, ho podran disfrutar. És una fira que és una fira familiar, és una fira que té la seva part reivindicativa, té la seva part de lluita per l'agricultura, però té també aquesta part festiva, lúdica festiva, i que podem conèixer també més als comerços de Nules, a la gent que treballa a Nules. César Estanyol, regidor d'Agricultura, moltíssimes gràcies per vindre i sí que m'agradaria que ahir té la càmera per a que faça aquesta xicoteta crida a tots els nostres oients per a convidar-los i fer-los ganes d'anar a la fira. 71 edició, que en això ens ho hem d'apuntar tots, 71 edició. Jo convido a tot el món, a tota la província, inclús a tota la comunitat, a que vinguen a la Fira de Nules. El que ja la conega, que vinga a veure les novetats que presentem enguany, perquè el Foro de l'Agricultor és una zona on se va crear tot l'ambient de l'agricultura del sector i podrem estar raonant i veient quines possibilitats de futur tenim per a l'agricultura, i després el llaurador que vinga amb la seva família. Al final és un lloc per a passar-ho en família, se podria passar perfectament tot el cap de setmana, de la quantitat d'activitats que n'hi ha, vos ho passareu de forma estupenda i vos convido a que vingueu a passar el dia en família i a disfrutar de lo que és l'agricultura, però a més de tot el resto d'activitats que des de la Fira de Nules es presentem per a tots vostès. Moltes gràcies i moltes gràcies a vosaltres per la vostra invitació. César Estanyol, moltíssimes gràcies a tota la gent de Nules també, una salutació, i a tota la resta dels nostres oients no marxeu perquè tornem de seguida amb més protagonistes, així a 4 quarts. Continuem així a 4 quarts i anem a fer-ho amb més protagonistes. En aquest cas, ella és Lídia Peris, ens arriba des d'Onda i ella és la vicepresidenta de l'Associació Local d'Empresaris d'Hostaleria i Turisme d'Onda. Tot el món la coneixem com Osturionda, que és com es diu aquesta associació. A part, és una associació que ara els explicarem de tots els canvis i tot el moviment que en molt poc de temps de l'associació estan movent. ¿Qué tal, Lidia? ¿Cómo estamos? Muy bien, Gemma, muy bien. Cuéntanos un poquito, porque vosotros, Lidia, els he d'explicar que Lidia és la gerent d'una empresa d'esports d'aventura, ¿no? Sí, como es Sargantana, porque es que muchísima gente ha ido a hacer deporte con vosotros. Sí, me imagino que sí, de Onda y de Villarreal, muchísima, claro. Toda la provincia, claro que sí. ¿Cómo entráis vosotros? ¿Cómo entra Lidia a formar parte de la asociación? Porque tengo entendido que hace un añito, ¿no? Sí, hace tan apenas un año que decidimos integrarnos en lo que es la asociación. Realmente Osturionda siempre se ha enfocado a lo que es más hostelería que turismo, pero decidimos que ya era el momento de integrarnos y de tener un poco más de apoyo, que se nos conociera más y de diversificar un poco lo que eran nuestras actividades. Claro que sí. Ella fa un any que està a l'associació i ara ja, de fa tan apenas un meset, la tenim com a vicepresidenta, ¿no? Sí, hay que hacer fuerza, hay que hacer fuerza desde la directiva. Claro que sí. Cuéntanos un poquito cómo os movéis, es decir, ¿por qué Osturionda dice hay que mover un poquito más?
además todo el tema de, en este caso, la Miqueleta, ¿no? Que es el tema que es el nombre que le habéis dado a la feria gastronómica. Bueno, Osturionda realmente desde enero se profesionalizó un poquito lo que era la asociación, entonces se le está intentando dar una nueva visión o un nuevo enfoque con mejor calidad, con un poco más de formación para todos los integrantes que estamos dentro. Y poquito a poquito pues van haciendo iniciativas. Seguimos con las rutas que ya se hacen, que ya están consolidadas, que funcionan muy bien, siempre mejorándolas. Vamos a entrar un poquito ahí. Cuéntanos un poquito del tema de las rutas. Bueno, pues las rutas que se vienen haciendo hasta ahora, pues creo que mucha gente ya las conocerá, pues la ruta de la tapa, la del gin tonic, no sé, la guerra de arroces, se consolidan, que están muy bien, que la gente responde, pero bueno, lo que se va a intentar es cada año mejorarlas, para que la gente siempre tenga un aliciente de salir y que venga a conocerlas. Luego poquito a poquito se van introduciendo microcampañas que estamos probando con diferentes días internacionales, como puede ser el Día Internacional del Rock and Roll, que hicimos el Rock and Pincho, que fue una tarde de jueves, hicimos un tardeo, muy bien, muy bien, la gente tiene ganas, la verdad es que se nota, le ponemos mucha ilusión porque vemos que cuando hacemos algo innovador la gente nos responde y nos pregunta que cuándo vamos a hacer algo más. Entonces la verdad es que los locales se vuelcan, innovan y arriesgan, que es un poco lo que se está buscando ahora desde Osturionda. Claro, y sobre todo que también habéis entrado con fuerza gente muy joven. Que eso también, yo imagino que la gente que está de siempre ahí en Osturionda está diciendo qué bien, ¿no? Yo creo que había ganas. Qué bien, porque hay novedad, hay frescura, que es lo que sí, se bueno, quiere, ¿no? se sigue manteniendo los locales de siempre, los locales de restauración o de turismo que se van añadiendo cada vez más, y sí que es verdad que la Junta ha sufrido ahora recientemente un poquito de renovación, pero con el apoyo de toda la gente detrás y sobre todo la profesionalización que hemos tenido este último año se ha notado muchísimo. Cuéntanos un poquito, la Miqueleta, ¿no? Bueno, la Miqueleta ha sido un poco el broche de oro de este año de Osturionda. Ha sido una nueva propuesta que le presentamos al Ayuntamiento, arriesgada, ¿por qué no? Pero yo creo que les gustó, nos han apoyado desde el primer momento, le estamos poniendo muchas ganas y mucha ilusión, que yo creo que es lo principal, que por eso la gente nos respalda, porque ve que desde Osturionda se están haciendo iniciativas y que los locales, sobre todo le ponemos ganas, y eso siempre funciona, y la gente se vuelca. Entonces, sobre todo agradecer al Ayuntamiento todo el apoyo que nos está dando, a los locales que van a participar y a esforzarse porque eso salga adelante. Porque enseguida encontráis esas empresas que apoyan, porque vosotros la iniciativa nace, pero se puede quedar en el limbo. No, claro, si no hubiera locales participantes o patrocinadores en este caso, o el Ayuntamiento no nos hubiera dado su voto de confianza, la idea se hubiera quedado en nada. Bueno, cuéntanos el contenido de esta Miqueleta. Bueno, la Miqueleta va a la par con la Fira de San Miguel, ¿no? Que es una feria tradicional de Onda, de la recolección de la cosecha y del ganado que se hacía antiguamente, entonces le queremos dar un puntito de artesanía. De novedad, pero también de novedad, ¿no? Sí, de novedad y de calidad, eso por supuesto. Entonces vamos a la par con la que se hace hasta de unos años, la Feria de San Miguel, que son diferentes paraetas de la otra asociación que tenemos en el pueblo, y de lo que se trata es de hacer algo innovador creando sinergias entre todo lo que hay en el pueblo para fomentarlo todo a una. Y que la unión hace la fuerza, que es lo que se dice, ¿no? Al final, cuanto más unidos se lucha por algo, más cerca está, ¿no? Por mejorar la feria, por mejorar lo que ya teníamos y hacer una feria gastronómica, pero de la mano de lo que es la Feria de San Miguel. Por eso le hemos querido poner la Miqueleta, para que vaya de la mano de Miguelet. Està molt bé, està molt bé. Conta'ns una miqueta. ¿Qué tenim? Bueno, yo veo aquí pues tenemos 4 días. Principalmente la feria se empezaba con 3, viernes, sábado y domingo, pero hemos querido aprovechar la tarde del jueves para hacer un poquito de tardeo innovador. Entonces el jueves vamos a tener alguna cosita diferente a los 3 días y la cervecita un poquito más barata para animar a la gente, también con actuaciones para cerrar el jueves y que la gente se vaya animando, que vea que cada día vamos a tener algo diferente y que va a valer la pena salir y verlo. Aparte que el jueves tarde ya casi se está consolidando, ¿no? Ya empezamos. El tardeo. Sí, es el tardeíto, ya apetece. Sí. Bueno, eso estamos intentando. De hecho, hemos hecho algunas microcampañas enfocadas a los jueves de tarde, que funcionan muy bien. Y es lo que decía, la gente tiene ganas de hacer algo diferente, de salir, de moverlo. Y lo valoran, la verdad es que sí. ¿Qué más tenemos? Porque empezamos el día 21 y estaremos hasta el domingo. Empezamos el 21, el jueves ya nos sumamos a la inauguración de la Feria de San Miguel con los stands que participan también y seguimos con actuaciones y con actividades por nuestra parte.
Luego sábado y domingo lo que vamos a introducir como novedad, aparte del resto de actuaciones o actividades que hacemos también desde Sargantana en la feria, son los talleres que tenemos para que la gente se apunte, es decir, durante toda la mañana y toda la tarde vamos a hacer un montón de talleres donde os vais a poder apuntar y venir y disfrutar con nosotros y conocer un poquito más lo que hace cada local participante en la feria, es decir, hacer con vuestras propias manos lo mismo que hacen ellos en sus locales. Por ejemplo, un taller de sushi. Tenemos a uno de los participantes. Yo creo que hi ha molta gent que està dient anem a apuntar-nos ja al taller. Sí, en cualquiera de los locales y si no cualquier duda por teléfono o por WhatsApp, encantados de atenderos. Vamos a tener un taller de sushi, taller de coctelería, tanto para adultos como para niños, porque lo que queremos es que sea una feria familiar para poder salir y que salga todo tipo de público. Vamos a tener taller de meriendas divertidas y bueno, muchas cositas. No os cuento para que podáis venir y encontraros alguna sorpresita por allí. ¿Tenemos algún sitio donde puedan encontrar toda la programación? Sí, a través del Facebook, en nuestra página de Osturionda, lo tenéis todo y bueno, yo creo que desde ahí tenéis toda la información o teléfonos necesarios. Clar, tots vostès recordar-los que per el Facebook poden seguir Osturionda i allà mateix tindran també tota la programació. Es importante que los locales se sientan representados, ¿no? También en estas, sí, por supuesto. En toda la programación, porque participan, pero participan activamente, no solo es soy un patrocinador, os pongo la cantidad de dinero necesaria, ¿no? Sí, no. Hace falta que la gente se implique, se involucre. Sí, los patrocinadores la verdad es que hemos querido que fueran poquitos y de calidad, y la verdad es que los voy a nombrar para agradecérselos. Y tan. Porque la verdad es que estamos muy contentos, no solo porque te apoyen con infraestructura o económicamente, sino porque te apoyan también a nivel de que valoran tu proyecto y están dispuestos a ayudarte, que eso que nos carga un poquito las pilas para seguir dándolo todo. Así que os los voy a nombrar: la Caja Rural de Onda, BDMED, Gambaluc y Estrella Galicia, y por supuesto el Ayuntamiento, como ya he dicho antes, que son es el principal motor para poder hacer la Miqueleta que sea una realidad. Aparte que la Miqueleta esté integrada en la feria, es un plus, pero también es arriesgado, ¿no? Porque hay muchas actividades en la feria y vosotros queréis también atraer la atención ahí. Es un reto, ¿no? Para vosotros también. Sí, bueno, es un reto, pero es lo que te decía, son sinergias. La gente se tiene que mover y tiene que desplazarse de un lado a otro y verlo todo. No esperamos que todo el mundo esté con nosotros, tampoco esperamos que estén en cualquier otro sitio. Pero la idea es ofrecer un montón de cosas para que la gente tenga claro que cuando venga a la Miqueleta o a la Feria de San Miquel siempre va a encontrar algo que le guste, ya sea con nosotros, ya sea con otro tipo de actividades del Ayuntamiento, del Miquel Fest que también se hace, o de las otras asociaciones que participan. A mí me gustaría que hiciéramos un pequeñito inciso en Osturionda y que nos cuentes un poco la importancia, o sea, por qué la gente tendría que, los comercios, turismo, gastronomía, por qué tendrían que estar en Osturionda, bueno, Osturionda es... Porque imagino que estáis haciendo llamada continua a socios para que apoyen, ¿no? Es simplemente por profesionalizar, ofrecer un servicio de calidad. Nosotros lo que buscamos es tener turismo, que se conozca la zona y que se valore. Entonces todo esto se consigue ofreciendo unos productos o un servicio de calidad. Desde la asociación lo que se da es pues ese sello de calidad que te va a asegurar que esa persona se puede apuntar a los cursos, tiene un respaldo de la asociación detrás, o cualquier cosa que necesite, cualquier comercio que esté dentro va a tener un apoyo para ofrecer esa calidad al turista que venga. O cualquier problema, ja sea en tots els nivells de los pequeños comercios. M'agrada molt perquè estan escoltant-la, a la nostra convidada, i ella parla molt de calidad. Es decir, es que lo tenéis marcado a fuego, ¿no? Es decir, es que eso es muy importante. Hay que dar ese salto, ¿no? Bueno, esto ya es mi opinión particular, pero para mí, nosotros trabajamos directamente con el público en general desde mi empresa. Hay muchos tipos de cliente y muchos tipos de turista, entonces tú tienes que enfocar, lo primero que tienes que plantearte con un negocio es ¿qué tipo de cliente quiero? Hay muchos tipos de cliente. Yo para mí y para Onda y para Osturionda lo que quiero es un cliente de calidad, que venga y que valore lo que tenemos, que lo conozca y que luego hable positivamente de eso. Entonces para eso lo que tienes que hacer es formarte y ser tú el primero que tenga un producto de calidad. Entonces para mí sí que es importante que las empresas entren, se formen y valoren ese tipo de producto que nos va a conseguir traer no solo a mí o cualquiera de los locales que participamos, sino a toda la zona un cliente de calidad que nos va a valorar y nos va a posicionar, porque Onda, bueno, toda la zona ha vivido mucho de la industria, que está muy bien, pero tenemos un potencial turístico espectacular, que todavía no se conoce. El otro día me decían, es que
no nos damos cuenta de la riqueza que tenemos, por ejemplo, Sí. el Castillo de Hondo, jo vaig pensar, és deberes, no? Sí. És deberes, moltes vegades busques fora, quan con ho todo lo tens que ahí a la tenemos mà, aquí, no? Ho tens a la mà. tanto a nivel cultural, como dices tú, del castillo, como el casco histórico, o a nivel de montañas, que es lo Y que tant, muevo y yo tant. desde mi empresa, por supuesto. Ahí tenemos una riqueza cultural, de naturaleza y turística increíble, que todavía está empezando a moverse, pero bueno, ya que empezamos a moverlo, que se mueva bien. Molt bé, és el que Sí. us heu marcat a foc, ¿no? ¿Qué tipo de asesoramiento, qué tipo de formación son las que planteáis? Porque imagino que es un trabajo, ahora estáis visibles, Sí. ¿no? Porque ahora están visibles amb el tema de la Miqueleta, pero durante el año, ¿qué? Es decir, ¿cómo os movéis? Porque Bueno, siempre intentamos buscar... os movéis en silencio, ahora sí que Sí. se ve, ¿no? Ahora sí que sale, pero durante No, pero el año... detrás, lo que se ve siempre es un 5% de toda la faena que se hace por detrás para que esto cuando se vea bien. Claro. Intentamos hacer cursos de formación. Bueno, la verdad es que somos muchos locales muy dispares, pero bueno, intentamos dar cobertura. Por ejemplo, dentro de poquito vamos a empezar a hacer uno de redes sociales, porque no hay que olvidarnos que nuestro primer escaparate siempre es antes de que venga el turista o el cliente a nuestro establecimiento. Nos tiene que ver antes y le tiene que gustar para poder traerlo. Y es que ahora antes de ir al local a tomarte algo, lo buscas por Siempre, internet, ¿no? todo, O antes fotos, referencias, Ahora opiniones de otros redes clientes. sociales el primer paso Claro, que entonces, seguimos el cliente, te hablo como... Sí, no, sí, yo también cuando voy a cualquier sitio es lo primero que miro, por eso me parece muy importante que los locales tengan una presencia en las Aquesta redes formació. y sepan gestionarla, porque no es lo mismo estar que estar bien. Claro. Y es muy fácil estar bien, además tienen la imagen para estarlo correctamente. Entonces vamos a hacer un poquito de formación en este aspecto, también de vinos, un poquito más enfocada a la hostelería, que yo ahí ya me vas a perdonar, pero me pierdo un poco. Pero bueno, ahora ya que posarse al día amb tot. Pero cualquier curso que se haga de formación, de atención al cliente, de cómo solucionar problemas, de gestión de pequeñas empresas, porque al fin y al cabo una pequeña empresa nos lo gestionamos todo, de muchas Claro. veces hasta los diseños, las redes sociales, aparte de la faena que tengamos que hacer, ya sean cocineros o monitores de aventura. Y tant. Hay que saber un poquito de todo. ¿Cómo pueden asociarse o cómo pueden entrar en contacto algún local a lo mejor que esté diciendo, yo había escuchado que estaban la asociación, pero no sabía o no sé cómo Sí. llegar a ellos, porque muchas Pues veces es muy sencillo, simplemente nos puede llamar a cualquiera de los participantes que estamos en la Junta, puede ponerse en contacto a través del Facebook o del email y encantado de atenderlos y de tenerlo con nosotros, claro que sí. Està molt bé sobretot perquè el que comentàvem abans, no? Que un cop ja us heu juntat hace que después a la hora de reivindicar, no solo a reivindicar, sino a la hora de las actuaciones, ¿no? Sí. Tengáis más fuerza. Tenemos un poquito más de fuerza porque al fin y al cabo los problemas suelen ser problemas, un bar, cualquier problema que tenga lo va a tener igual que el resto, entonces no es lo mismo ir uno solo que ir con una asociación que muchas personas o muchos locales tienen un mismo problema o una misma ilusión por desarrollar un proyecto. Clar que sí, jo imagino que des de l'Ajuntament també estan ben contents de que Sí, tingueu jo iniciativa, crec que sí. no? Perquè tot el que es fa per un poble és el que agrada, no? O el Sí. que agrada a una corporació, per exemple, o als ciutadans. Sí, bueno, de hecho la Miqueleta ha sido una acción conjunta con las actuaciones que va a hacer el Ayuntamiento, la otra asociación que tenemos en Onda, nosotros, o en la parte de cultura que va a hacer también algunos conciertos. Ha sido un poco un proyecto en común que yo creo que es lo que hace que todavía sea más bonito, que al fin y al cabo es ponerte de acuerdo para luchar por un frente común. Clar que sí. Una altra cosa que sí que m'agradaria abans d'anar tancant, que farem una xicoteta crida, perquè tenim des del dia 21 fins al diumenge 24. Sí. M'agradaria que parlarem una miqueta d'això, de com poden inscriure's, per a que quede ben clar, i el preu, si han de pagar alguna cosa, on poden pagar, com poden pagar-la. Vale, para la inscripción de los talleres que vamos a hacer se va a hacer en los diferentes locales participantes. Cualquier duda nos pueden poner en contacto porque si hay gente de fuera, pues igual les es un poco más difícil acercarse, pero que nos manden un mensajito y se lo aclararemos. Los precios van desde los 5 a los 8 euros dependiendo del taller, más que nada por los materiales que se van a usar. Molt bé. Pero bueno, van a ser muy divertidos, muy originales y yo estoy convencida de que se van a ir encantados y volverán. I tant que sí. La Miqueleta, que com veuen tenim aquesta fireta que està ja preparada per a tots vostès. A mi sí que m'agradaria que als nostres oients els feres una xicoteta crida o una convidada, com tu vulguis, i que sobretot per a que s'animen, no? S'animen també tota la família, no només us sols Sí, de no, casa, tiene que venir toda la familia.
Pues nada, desde Osturionda os animamos a todos a que vengáis a conocernos, a conocer nuestro pueblo, a conocer la Miqueleta, que estamos seguros que os va a gustar, que participéis en los locales, que paséis a vernos por todos los stands, que disfrutéis, que lo paséis bien, que viváis un poco la ilusión con la que estamos haciendo nosotros este pequeño proyecto y por supuesto que volváis más adelante. I tant que sí, doncs ja ho han escoltat, els nostres oients ja quasi que estem tots obligats a anar a la fira gastronòmica, sí. Sobretot a visitar això, a visitar la Miqueleta. Osturionda, que avui ha vingut la seva vicepresidenta a acompanyar-nos així a 4 quarts, Lídia Peris, un plaer. Igualmente. I esperem que vingués més vegades a contar-nos tantes coses com feu. Clar Sempre que me invitéis yo vendré, no hay per problema. A mantenir-nos informats. Lídia, un plaer, moltíssimes gràcies. Gràcies, Gemma. I a tots vostès no es moguen, que tornem de seguideta amb més protagonistes, així, a 4 quarts. Què tal? Continuem en 4 quarts i anem a fer-ho ara, ens desplacem, o millor dit, Benicàssim ve així al nostre plató, perquè en aquest cas és el regidor Arturo Martí, ell és el regidor també de policia, però avui anem a parlar de festes, que és el que ens toca. Com estem, Arturo? Hola, muy buenas, muy bien, muy contento de poder venir aquí a Villarreal con todos vosotros y bueno, dar un poquito de Benicàssim a toda la provincia. Sí, porque ahora volvemos a tener fiestas. Sí, ¿no? Eso es. Cuéntanos un poquito, porque son fiestas peculiares per a la gent que no ho sapigueu. Són les festes de Santo Tomàs de Villanueva, però no podem dir-li que són festes patronals. No, exactamente. Per a que la gent ho entenga, perquè la gent diu, si és Sant Antoni, ara com és possible que li posen... Conta'ns una miqueta la història. Bueno, la historia se remonta que nosotros tenemos conocimiento desde el año 1912, o sea, estamos hablando de 115 años, ¿no? Incluso en septiembre. Y todo viene porque septiembre, las fiestas de septiembre en honor a San Antonio, que da, de Santo Tomás, sí, que da el nombre a nuestra iglesia, viene por el tema de que eran las fiestas de esfadrins, que se decía, ¿no? Entonces eran en honor a este santo, pero también conmemorando el final de las cosechas de la uva, sobre todo el moscatel, que teníamos nosotros mucha fama internacional. Entonces, pues con esa sinergia se hicieron estas fiestas y dan el pistoletazo de salida en lo que es también las elecciones de las nuevas damas y reinas que van a ser para todo el año natural y ya sí de festeras para las que se harán en Sant Antoni i Sant Àgueda, que sí que son nuestros patrones. Molt bé, a més aquest any són 13 les festeres infantiles, son 13. Que imagino que estarán ya preparadísimas, con ilusión ahí a tope, ¿no? Sí, ellas, siempre digo, ¿no?, que las damas y reinas infantiles lo que te dan es ese plus de chispilla, de ilusión, sobre todo porque las niñas dan eso, ¿no?, alegría. Y tan que sí. Y bueno, la participación, yo la verdad es que estoy muy contento, ¿no? Es que el pueblo, sobre todo los padres, por el esfuerzo que hacen. Claro. Tanto... Más ahora que han empezado cole ya, ¿no? Claro, ahora les llega el verano y a ver cómo lo montamos, están en el inicio, ¿no? Estamos acabando el verano, porque nosotros decimos que se acaba el verano pues cuando acaban las fiestas, pero es eso, es todo un mare magnum, el que es padre lo sabe, ¿no? Colegio, claro. Cambios, pero bueno, lo hacen con mucho gusto y bueno, también ver, es lo que te decía hace un momento, ver la ilusión de las niñas, pues yo creo que es ese plus, esa chispilla, ese pequeño acelerón que te viene arriba. Claro que sí. Vamos a destacar alguna cosita del programa. ¿Qué nos gustaría destacar? Bueno, aparte de los actos culturales que bien sabemos, ¿no?, que son todos los actos de fe, que evidentemente los que lo sentimos pues estamos muy contentos y lo hacemos con gran fervor y sabiendo también la cultura que todo trae con ello, o sea, la identidad de un pueblo, claro, sea cual sea, viene de sus raíces, ¿no? Y nuestras raíces vienen de ahí. Entonces, nosotros vemos actos como muy importante que centrales religioso, pero evidentemente el primer acto y el acto estrella, y realmente es donde empieza todo, es en la presentación de la reina y damas, que será el viernes 15. Entonces, pues todo eso lo estamos focalizando ahí. También traemos cositas nuevas. Quiero también destacar la colaboración de la gente. Este año yo la he visto muy dada a
querer hacer fiesta. Tienen ganas de Tienen volver a hacer muchas fiesta. ganas. Tienen muchas ganas y claro, yo lo he tenido que absorber todo. En el programa no está todo porque han venido surgiendo cosas después de... Ideas, ¿no? Ideas Sí, de los sí, propios sí. ciudadanos que Y se han ido dices, implantando. y te dicen, ¿lo podremos hacer? Digo, ¿cómo que sí lo podemos hacer? Por ejemplo, Claro que sí. ¿qué ideas nuevas son las que Pues, que aportáis este año? Hay una asociación que se llama Swing Niau, que hará una demostración, una exhibición És que ballen de molt bailes bé, de swing. és que ballen molt bé, Sí, sí, és que a Vila-real ja els hem catat, Ah, ja s'han catat, pues ja els mira. hem catat, però ha d'anar tot el món, Sí, per favor. espero que sí, porque es un Son acto espectaculares, que yo lo como bailan espero, el swing, sí, sí, sí. yo lo sí. espero con mucha ilusión. Después también tenemos un chico local, un grupo local, porque al final el chico es la referencia, porque es el líder de la banda, pero van a presentar su primer disco. El grupo se llama Grant y lo hemos podido introducir y le hemos dado incluso el recinto ferial para que pueda presentar su disco ante todos los vecinos Qué y bé. todos los visitantes, evidentemente, que Benicàssim. Aparte esto Es un para el grupo imagino que es, vamos, el Sí. poder presentarlo en su ciudad, bueno, Claro, él me dijo que tenía la posibilidad de hacerlo en otros lados, ¿no? clar. Pero que tenía especial ilusión por hacerlo Home, en i Benicàssim. tant, perquè és a casa, no? És a casa. Claro, es decir, yo vivo aquí, soy de aquí, quiero ofrecerlo primero Clar a mis que sí, vecinos. clar que sí. Entonces, yo estoy muy contento por Román, que es así como se llama el chico, y sobre todo poderle ayudar de alguna manera, ¿no? Y que sienta el calor de todos. Claro, de todos y nosotros. saber también, porque muchas veces eso, a veces lo perdemos, ¿no? El tener la confianza de ir al teu regidor, ¿no? A tu concejal i dir-li, escolta, mira, que tinc açò, que m'agradaria... I que se sent escoltar també, ¿no? Sí, son cosas que yo muchas veces lo digo, que estoy muy agradecido por digamos, la fusión que he tenido con el pueblo, ¿no? El tema de una regidoría, pues siempre dices, bueno, sí, voy a hacer algo por el pueblo, pero yo lo que más destaco de todo esto es la cercanía que me ha dado al pueblo. La gente sí, a veces pues no te conoce mucho, o otros sí, ¿no? Pero sobre todo los que no te conocen mucho te dan un poco... Pero luego ven que estás hablando con ellos, somos personas normales, Clar que y evidentemente lo que podamos ayudar a nuestros vecinos... Clar que sí, que hi hagi aquesta más tenemos que confianza. hacer? Què més coses tenim de novetat Pues aquest any? tenemos también la Ludoneta, que es un montaje para los niños, con música, juegos, con pintadas. Hay mucha cosa en una furgoneta lo que puede hacer, ¿no? Y lo vi y me gustó y lo rescaté. Cosas de la vida también de un chico que vive en Benicàssim, o sea, Molt que bé, ha sido... sí, hi ha que potenciar-lo. Y no lo sabía, esto ha sido curioso, no lo sabía. Hi ha que potenciar-ho. Después también tenemos, este año tenemos en la cuesta del ayuntamiento, que es muy pronunciada y todos los señores mayores se nos quejan, es cierto, porque tienen que subir al ayuntamiento. Claro. Y pues hemos aprovechado ese pros para hacerlo un contra, ese contra para hacerlo un pros. Per convertir-lo, no? Per a transformar. Què heu Entonces, pensat d'aquesta costereta? Què heu Vamos pensat? a poner un tobogán acuático para que la gente se pueda tirar y llegue a la calle principal. Sí, Qué es un acto que yo creo que estará, una actividad más que un acto que estará muy, muy graciosa y será divertida. Espero que haya mucha participación, siempre cuando haces un acto esperas que Claro haya que la sí, máxima claro la que participación posible. Y después también ha habido, que eso sí que está en el programa, sí que ha habido una cosa muy importante para mí, porque hay veces que se te juntan los astros y dices, ¿por qué sale? Pues Sí, tiene que salir perquè havia de así. sortir. La Asociación de Taekwondo de Benicàssim ha cogido esta semana, o va a coger esta semana, a final de semana van a llegar, componentes de la selección española de Taekwondo. Aparte de la selección de Madrid y de la selección de gallega. I reuniran tots a Benicàssim, Sí, no? y Fan una trobada. van a hacer una exhibición, han venido a entrenar, pero todo esto ha llegado a una sinergia de hacer Molt una bé, exhibición molt bé. para todos, en el recinto ferial también, donde van a haber deportistas de mucho nivel. Y ha sido así, no ha sido buscado, también las cosas como son, pero estoy súper contento de que tengamos sí. la posibilidad de que la gente de Benicàssim y sobre todo los que les llamen el deporte del taekwondo
puedan els que els agrada el disfrutarlo. taekwondo i per a I tots els els que no. altres curiosos, perquè una cosa que sorgís la idea o que arriba o que t'aporta gent a nivell nacional sempre és benvingut, ¿no? Además con ese nivel. Clar. Que eso es algo que muy Per poca als curiosos gente... també, clar que sí, per als curiosos també. Y bueno, no sé, te podría hablar mucho. De todas formas, nosotros empezamos hace 2 años en el apartado un poco taurino, Sí. empezamos a hacer los desafíos entre ganaderos. Sí. Este año le hemos dado un poco más una vuelta de tuerca. ¿Y qué heu aparte pensat? de los desafíos que funcionaron muy bien y a la gente, pues me consta porque me lo dijeron que les gustó, hemos pensado hacer un pique de todos los ganaderos que vienen durante toda la semana. Bueno, però això serà enorme, ¿no? Un pique de 10 reses, vacas. Sí. No van a haber toros, van a haber vacas, van a traer cada uno su mejor vaca. Entonces esperemos pues que sea para el deleite de todos los aficionados Clar que taurinos. sí, molts benecenses. aficionats, a més també és una forma també de reunir a molta gent de la província que siguin aficionats i que vulguin veure-ho, no? Sí, perquè sí. imagina que, clar, quan feu la programació haureu d'estar molt pendent de mantenir a la gent, programació per a gent menuda, programació per a la gent gran, programació... Clar, heu d'integrar tots els sectors també. Claro, nosotros intentamos hacer una programación lo más plural posible, siempre intentando encontrar los actos más, digamos, que sean para todos los públicos, Claro. evidentemente. Siempre hay unos un poquito más enfocados a otros, pero siempre manteniendo una línea. Yo creo que el programa en su conjunto es todo un ahora después que todos se puedan ir cogiendo a una programación muy cuidada. Se intenta hacer siempre todas las cosas con mucho cariño. Evidentemente, pues ya los gustos de cada uno, pero también, pues yo qué sé, también hay para moteros, tenemos una exhibición de show acrobático motero con bicicletas y botas. Qué divertido, Claro, qué eso divertit. es otra cosa nueva de este año, ¿no? Y también, pues, igual que eso puede ser muy para jóvenes, pues nosotros seguimos intentando mantener, por ejemplo, la comida en honor a los mayores de 80 años, que para nosotros es muy entrañable. Claro. Compartir ese rato, ese día con ellos. Amb la gent gran, clar que sí. A més són ells, no? Els que han estat en Benicàssim. S'ha de retre homenatge i tant que sí. Hay alguno que tiene más de 80, pero tiene mucho más energía que... Clar que sí, més ganes de festa moltes vegades que molts joves, i tant que sí, tenen l'esperit molt jove. Bueno, abans de demanar-li que faça aquesta xicoteta crida per a tots els telespectadors, sí que m'agradaria, ja que com vostè també és el consellal del regidor de seguretat, de policia, arran de tot el que ha passat a Catalunya, els pobles heu hagut també de fer accions i Benicàssim no s'ha quedat darrere també, perquè de seguida, tal com es van activar els protocols, vosaltres ja vau entrar també, no? Sí, de hecho, pues evidentemente las circunstancias mandan, por desgracia en este caso, ¿no? Es que Benicàssim a l'estiu es centro de turismo, sí o sí, de la provincia. Sí, y es eso, nosotros tenemos una gran aglomeración de gente, cada vez digamos, la temporada estira más porque Benicàssim es muy dinámico, ¿no? Entonces ya en el paseo, sobre todo en los paseos marítimos, incluso en zonas sensibles donde haya aglomeración de gente, como pueden ser la zona de Tascas, todo esto, digamos, empezamos con los maceteros. Fue a raíz de lo de Barcelona, fue así un poco de urgencia, cogimos los que hay en el pueblo y los distribuimos en las zonas más sensibles, y después ya hemos ido renovando los nuevos maceteros que hemos puesto, pues quizás con más calado, con más... Por desgracia es eso, las circunstancias mandan. Nosotros ahora para fiestas también tenemos un dispositivo especial. Clar, ja imagina, és que és el que diem, és que Benicàssim està sempre contínuament amb actes i amb gent, perquè acabem de sortir del festival de Tàrrega, és que esteu sempre, amb la qual cosa imagina que els dispositius han d'estar sempre alerta. Sí, nosotros no bajamos la alerta porque luego viene diciembre en donde tenemos todos los actos de los Reyes Magos, cabalgatas, Papá Noel, tal. Después también tenemos el carnaval, las fiestas entre medio en carnaval de esto. Entonces, cuando vas a, digamos, a coger aire, estás en Semana Santa y volvemos a tener gente.
digamos, más gente. ¿no? Más gente. Cada vez se alarga un poquito más cada vez el turismo, ¿verdad? Sí. Porque Benicàssim está casi hasta noviembre, ¿no? Está muy cerca de noviembre ya. Estamos ahí si damos el saltito, ¿vale? Porque otra vez en diciembre hemos visto que en Navidad vienen gente a Benicàssim. Sobre todo lo que se había perdido un poco la Nochevieja, vuelve a venir. Se está gente. recuperant el turisme per a Cap d'Any. Y claro, y sales de Reyes y es lo que te comentaba, claro. Tenemos las fiestas de enero y tenemos visitantes, evidentemente, como debe ser, que estamos muy contentos de que siempre la gente venga. Y es eso, carnaval... S'ha de garantir la seguretat. Y lo tenemos, es un dispositivo que más o menos tenemos todo el año, pero hay puntos donde haces actos más multitudinarios, donde reforzamos tanto seguridad privada, tanto seguridad pública, tanto elementos físicos de seguridad. ¿Estáis contentos, no, de cómo ha ido el verano? Sí, mucho. No ha habido ninguna alarma, ¿no? Ha sido un verano tranquilo. Ha sido, bueno, en las poblaciones que se incrementan, 1000%. Es un 1000%. Es un 1000%, pues pasan cosas de ciudades donde está ese 1000%, ¿no? Pero estamos contentos porque no ha habido nada extraordinario que nos haya hecho pensar que hemos tenido alguna deficiencia o algo de eso. Lo bueno es que hemos sabido reaccionar en el momento, creo que idóneo, porque tampoco te esperas nunca que sucedan estas cosas hasta que por desgracia pasa a Barcelona, ¿no? Claro. Entonces, allí todos los protocolos sí que están, digamos, más despiertos. Quieras o no, tienes que estar atento a una amenaza que le ha pasado a Barcelona, pero mañana puedes estar aquí, te puede pasar a ti. Hi ha que estar alerta per a garantir que tots els ciutadans puguen gaudir de festes, com aquestes de setembre, no? Les de Santo Tomás, que puguen gaudir y que pueden fer-ho tranquil·lament. Y es de lo que se tiene que preocupar, de pasárselo bien. Claro, ¿no? que sí. Pero que por lo otro ya están la policía, está la Guardia Civil, que nos ayuda mucho. Claro. Y sobre todo pues el ayuntamiento, a cara a los vecinos, estamos para lo que haga falta y para todas las sinergias que se puedan dar. A mi sí que m'agradaria, abans de despedir-nos, que fera una crida a tots els telespectadors que puguen, bueno, pues, que se senten convidats, no? Des d'ací, també des de TV4, que se senten convidats per acudir a les festes que les tenim ja ahí a sobre. Així que si li sembla bé... Sí, me perdonarás un momento, porque esto sí que es muy importante para nosotros. Benicàssim, queremos hacerlo, un municipio libre de la violencia de género. Entonces no cabe ningún acoso, ningún malestar que se le pueda dar a cualquier persona, a cualquier mujer que quiera disfrutar de las fiestas de Benicàssim. Por eso vamos a vigilar, vamos a hacer campañas explícitas y especiales para ello. Ya empezamos hace 2 fiestas, poniéndolo en el programa de fiestas, nuestro flyer, y en este también está. Así que a disfrutar. Yo sí que ahora voy a hacer el llamamiento a toda la provincia, a todos los visitantes que también vienen de fuera de España, conocen nuestras fiestas. Nosotros somos en Benicàssim un municipio acogedor y evidentemente con los brazos abiertos. TV4 está invitada, todos los castellonenses, todos los vecinos, seguro que les daremos una buena acogida a todo aquel que quiera venir, y espero que disfruten mucho de lo que es nuestra manera de ser, nuestra cultura, y que nos compartan. Con que vengan de fuera van a ver que enseguida se van a hacer un benicense más. I més els veïns de Benicàssim que de seguida et paren taula, de Sí, seguida et claro paren que sí. taula. Moltíssimes Claro que gràcies sí. per acompanyar-nos. A Bueno, de segur que la gent pot gaudir d'allò més bé, i si els sembla bé, a mi el que sí que m'agradaria és
fer-li aquesta xicoteta crida a vostè per a que torni un altre dia i ens conti com està anant, sobretot en temes de seguretat ciutadana, que ara jo penso que els nostres telespectadors estan interessats en saber com funciona, més que res perquè n'hi ha molta gent que estiueja i n'hi ha molta gent que és turisme de cap de setmana, que també van, que vagin sapiguent què és el que ens conta el regidor. Claro que sí, sería un placer para mí, evidentemente, volver claro a esa casa que me han tratado, bueno, como me casa, muy bien, no es broma, me han tratado genial. Claro que sí, Arturo, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. A vostès. I gràcies també a tots vostès i bé, ens quedem així. La propera vegada que ens trobem serà així, com sempre, a 4:15. 4 protagonistes. 4 històries diferents. 4 punts de vista. I tot a 4:15.